exclusivament en català. Avui estem fent el vídeo número 66, a dia 27 de juny del 2026. I, com sempre, anem a la ruleta a escollir el número del sudoku que farem avui. I mentre gira, deixeu als comentaris quin número creieu que sortirà, a veure si l'endevineu. Recordo també que això no té cap intenció de relaxar a ningú. 727. Som-hi! Molt bé, estimats sudokaires, anem a començar. Avui començarem per aquest d'aquí, perquè hi ha menys números a posar. Anem per l'1, que ha d'anar aquí. Doncs perfecte, ja està, no podem tenir altra opció. Continuem cap al 2, que pot anar aquí, aquí i aquí, aquest sí. El 3, que també pot anar tots 3. El 4, el 5, el 6 i el 7 ja està, i el 8 també. Perfecte. Doncs de moment res més. D'acord, ara sí, ja podem continuar de forma normal. Tenim el 2 cap aquí dalt i 2 aquí. El 3 a tot. El 4 pot anar aquí. Aquí no, aquí sí i aquí sí. D'acord, el 5 ja està, el 6 ha d'anar a aquests d'aquí. El 7, aquí no, aquí sí. Aquí no, aquí sí i aquí també. D'acord, el 8, aquí el 8 pot anar a tot. I el 9, aquí baix. Aquí no, aquí sí, aquí també. D'acord. Doncs 3, 8, 6 per aquí. 3, 4, 8. 3, 6, 8. Massa opcions encara. 2, 3, 8, 2, 3, 8, 2, 3, 8. Mare meva. D'acord, continuem. 2 ha d'anar aquí. I... no. Què faig? Si el 2 és d'aquí. Imbècil. Que ets idiota, camarús. Continuem. 3. 4. 5. 5 aquí. El 6 aquí. El 7 ja està. El 8 a tot. Perdó, el 8 a tot. I el 9 aquí baix. O els dos de dalt. Molt bé. Tenim 1 i ja està. Molt bé. El 2 ja està. El 3... no hi ha cap 3 a cap part del sudoku, És increïble. El 4... 4 només. Aquests d'aquí dalt, del mig, el 5. Exactament, no, el mateix, excepte l'últim. El 6... doncs, excepte el mig, a tot. El 7... tenim aquests dos d'aquí baix i aquests dos de dalt. I el 8 a tot excepte la primera fila. I el 9 ja està. D'acord, de moment no veig cap possibilitat útil per posar res. Mare meva. Continuem. Els 2, el 3 a tot. El 4 ha d'anar només al mig. Molt bé. El 5 ha d'anar aquí, obligatòriament. Perfecte. Doncs aquí queda el 4. Molt bé. Doncs mira, traiem aquest 5 d'aquí. Perdó. I traiem aquest 4 d'aquí. Molt bé. Queda el 5, el 6, el 7, el 8. 8 d'aquests d'aquí. I el 9. 9 aquí. Aquí.
aquí pot anar tot. El 3 a tot, òbviament, un altre cop, perquè no hi ha cap 3. El 4 ja està, el 5 ja està, el 6 ha d'anar aquí dalt. El 7 ha d'anar només aquí. D'acord? No hi ha cap 7, no. El 8 pot anar tot. Sí, el 8 pot anar tot. I el 9 ha d'anar aquí baix o aquí dalt. D'acord, tenim aquí 3, 8 només. 3, 8, 2, 3, 8, 2, 3, 8. Increïble. Molt bé, molt bé, molt bé. És evident llavors que aquí 2, 3, 9, 2, 3, 9. D'acord, doncs aquest ha de compartir. No sé, ara no ho veig, és igual, no ho veig de res, 2. Fem els 2, els 3, el 4 ja està, el 5 ha d'anar un d'aquests 2, el 6 ha d'anar aquests, el 7 o aquí o aquí, el 8 a la fila de dalt o a la de baix i el 9 aquí, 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 aquí o aquí. D'acord. Continuem. 2 aquí. El 3 a tot. El 4 només pot anar o aquí dalt o aquí baix. El 5 en aquesta fila de 2 i en aquest aquí. D'acord. El 6 a tot. El 7 només pot anar aquí. Doncs aquest 7 aquí fora. El 8 fila de dalt i les 3 de baix i el 9 aquí em sembla que pot anar a tots. Sí, aquí pot anar tot el 9. Massa opcions, Hem de començar a descartar alguna opció, perquè no pot ser això. D'acord, aquí ha d'anar l'1. Perfecte, aquí va un 1. Per tant, aquest aquí fora i per tant aquí va l'1. Molt bé. D'acord, això ja em treu un quadre menys, tampoc és gaire, però de mica en mica s'omple la pica. El 2 aquí també pot anar tot, no excepte allà al final. El 3 que pot anar tot, sí, òbviament. El 4 aquí dalt, aquí no i aquí sí. El 5 ja està, el 6 ha d'anar aquests 2 d'aquí i aquest d'aquí. El 7 ha d'anar aquí, que ja està, el 8 aquí i el 9 aquí i 9 aquí. D'acord. Ara, veig aquí que només pot anar el 7 aquí dalt. Molt bé. Doncs aquest 7 fora. I per tant queda un 7 solitari aquí. Molt bé. I per tant aquest 7 fora. D'acord. Queda aquí 2, 3, 8, 2, 3, 6. 6, 9. Jo crec que en el moment que puguem fer això ja ens traurem molts de sobre, Ostres. Mare meva. És que hi ha massa opcions encara. Segurament estic veient coses que no veig ara mateix. Mira, aquí el 2 només pot anar aquests 2 d'aquí. Per tant, aquest 2 i aquest 2 no poden anar aquí. D'acord. Queda 3, 8, 2, 3, 8, 2, 3, 8. Aquí. Ai, que queda aquest també.
I aquí a baix també. D'acord? Doncs mira, en aquests dos, l'únic dos que pot anar és aquí. Per tant, aquests d'aquí baix, el 2 no pot anar. Per tant, el 2 ha d'anar aquí al mig. D'acord? Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. De moment, què més tenim? 3, 8, 9, 3, 8, 9, 2, 3, 8, 9, 2, 3, 8. Aquí de moment res. Aquí tenim 2, 3, 3, 6, 9. 3, 6, 9, 4, 2, 4, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 4, 6, 9. Més opcions. Mira, ja està. Aquí va el 8. Perquè a la columna és l'únic que hi ha. Perfecte. Doncs 8 fora. I ara traiem aquests 8 d'aquí. I per tant això són 3. Perfecte. Doncs aquest 3, aquest 3, aquest 3. I aquest 3, i aquest 3. Fora. I per suposar tot això, fora. Molt bé. Queda 2, 8, 2, 8. 6, 9, 2, 9. I 9 solitari. Doncs 9 solitari. I, mira, doncs ja ho tenim. Aquí baix queda un altre 9 per treure. I aquí queda un altre 9 per treure. Doncs mira, 2. Traiem tots els dosos. Traiem, no hi ha més dosos, no? No. I aquí un 3. Doncs traiem els 3. Traiem els 3 i traiem els 3 també. D'acord? Queda aquí un 6. Traiem aquests 2. Perdó, aquests 2. I aquests 6 d'aquí. I aquests 6 d'aquí. D'acord? Aquí queda un altre 6. Per tant, traiem tots aquests. Perfecte. Molt bé. El 3, 2... Aquí tindré molts dubtes, 4, 9... Clar, el 9 només pot anar a un d'aquests. Perfecte, 3, 6... 7, 8, 7, 8... No, ha quedat el 8. Ja l'he fotut. No! Aquest 7 no va aquí. Aquest 7 no va aquí. 4, 3, 8 ha de ser. Doncs, si suposem que això està bé, aquest 8 no pot anar. Per tant, seria un 4 i un 3. 2, 4, 3, 2, 3, 4, 3. D'acord, això té sentit. Això té sentit ara mateix. I queda aquí 4, 5, 6. Doncs aquí no, perquè també pot anar aquí al 4. Aquí m'està fastidiant una mica, Aquí han d'anar? No, aquí el 4 no pot anar. No. Impossible que vagi aquí el 4. Perquè aquí va 2, 3, 2, 3. Per tant, o va el 2 o va el 3. I si va el 2 o va el 3, aquí aniria el 4 i aquí el 9, o aquí el 9 i el 4. Si no... Ostres, no ho veig, No ho veig gens clar, això, ara mateix. És igual. El que sí que veig és que aquí ha d'anar un 8. Sí, és que potser ja ho he fet malament i no... Potser ja no va bé això. Potser ja no està bé. Aquí va un 6. Aquí va un 3. I aquí un 9. Doncs traiem aquests 9. A veure si és que funciona o no. Aquí els 3 fora. Per tant, 4, 9, 4, 9. És que també pot aquí. Jo no crec que vagi aquí el 4, 4, 5, 6.
si és que suposadament va aquí. Per tant, aquests 4 fora. I queda només aquest aquí. Molt bé. No pot ser. No pot ser perquè aquí hi ha un 4. Hòstia, és que ja m'he equivocat des del principi, tu. Ja m'he equivocat des del principi, que he posat aquí un 7. Bé, anem a acabar a veure si és possible que fem alguna cosa. El 9 va aquí. No sé, és que si ja està malament no podem fer gran cosa. Queda el 3 o el 8 aquí. El 2 ha d'anar obligatòriament un d'aquests. 3, 5, 6, 8, aquest 9 fora. I per tant el 9 queda... Ah no, clar, aquest 9 fora perquè ja està aquí. Perquè no l'havia tret. Per tant queda aquí el 9 en aquests 3 d'aquí. Mare meva. Mare meva. Hòstia, doncs l'he fotut de forma increïble en algun moment i no sé on, 2, 8, 2, 8. Doncs aquí ha d'anar un 3. No. És que la meva teoria ja no funciona. Hòstia, és que estic molt perdut ara, no ho veig. 2, 8, 2, 8, és que no veig. No veig, sincerament. Aquí hi ha un 6, aquí hi ha 2 6, perquè hi ha 2 6 i ja els havia tret. 2, 2, 2, 2, 2, 2. Aquí hi ha un altre 6, però d'on surten aquests números? Sí, ja dona la sensació que ja els havia tret. I aquí perquè encara hi ha 2. 2, 8, 2, 8. 8, 9, 8, 9. 3, 8, 3, 8. És que potser ja m'he equivocat, D'acord, gent, no veig res. O sigui, no veig possibilitats de res, però de res. El cas és que anem a mirar la solució. Comencem i, mare de Déu, senyor, això està malament. Tot això està malament. Aquests dos estan malament. Aquest està bé, aquest està malament. Aquest també està malament. Aquest està malament. Aquests també estan malament. I aquests 3 estan bé. Bé, és igual. El donem per derrota. Ho donem per perdut, mal fet, i ja està, no passa res. Mira, coses que passen. Què hi farem? Mira, deixem que surti l'error. Au. Fatal. I ja està, anem a completar. Aquí va un 7, un 2 i un 4. 8, 6, l'1, 5, 7. Perdó, 5, 9, 3. Aquí tenim 1, 6, 9, el 7, el 3 i el 5. I aquí un 8, 4, 2. 5, 8, 3, 4, 9, 2. I aquí el 6, l'1 i el 7. Mare meva, aquí tenim el que està bé, el 5, aquí va un 8. Aquí tenim el 6, el 3, 9, 2, 4, 7. Aquí tenim el 6 i el 7 que estan bé. Tenim el 2 i el que està bé, 8, un 9 i aquí un 3. Aquí tenim 3, 2 i el 9, 5, 4 i aquí un 8. Aquí va un
així les opcions que teníem no era per res, no podíem fer absolutament res. 7, 2, 3, 8, 5, 3, 8, i el 7 que està bé, 5, 9, 1, 4, 2, 6, 2, 4, el 5, aquí un 3, i acabem aquí amb un 9. Mare meva, quin desastre de sudoku. No sé on l'he espifiat, però és que ho he fet molt malament, Moltíssim. Ostres, crec que és el pitjor que he fet de tots. Bé, doncs res, gent,